Al nostre centre considerem que és un objectiu fonamental que els nostres alumnes adquirisquen una bona competència lingüística en anglès i per allò optem per una metodología práctica que gire entorn als interessos de l'alumne. Es un método que refuerza mucho la oralidad. Da gusto oírles hablar y, sobre todo, pronunciar tan correctamente el inglés desde pequeños. En definitiva, es un método de aprendizaje natural con grandes resultados. Present. Present. Thank you for the present, Mom and Dad. Thank you for the present, Mom and Dad. El nostre equip aposta per a que l'aprenentatge d'idiomes s'inici el més prompte possible. Aprofitant que a aquestes edats els xiquets són molt dinàmics, proposem activitats lúdiques on tots tinguin l'oportunitat de participar. D'aquesta manera l'aprenentatge és més significatiu. Després de 6 cursos estudiant amb aquesta metodologia, veig que hem après molt, perquè és un mètode molt interactiu i exigent, on sempre aprenem anglès, i és molt divertit.